la verdad que estuvo, fue un muy buen proyecto. Molt bé, és fer coses. I que potencia una miqueta la gastronomia local. Ens va agradar participar-hi. Para darle auge al pueblo, para que el pueblo de San Feliu de Llobregat sea un pueblo de verdad consistente en cuanto a lo de las rosas. Que es vegi que és la ciutat de les roses. Lo que nos identifica aquí en el pueblo. San Feliu està molt vinculada històricament a la producció de roses. Hi havia conegut el Pere Dot, era amic nostre. La Jornada de la Rosa es farà en la cuina de l'escola, que és un espai cedit per l'Ajuntament. Que se integraran los restaurants, no?, o los bares de San Feliu. Veure un cuiner a primera línia fent els plats sempre és molt, molt agradable. Aviam, la primera vegada que vaig sentir jo això de les roses no vaig saber on podrien encaixar els meus plats amb en roses. Entraria dintre del que seria la cuina creativa, la cuina d'autor. Jo havia utilitzat els pètals de rosa només per amanides, per guarnir una micona. Home, i costa, perquè els cuiners ens costa. És un gust molt suau, és un gust que costa molt d'extreure, és molt volàtil, llavors tampoc no es pot aplicar amb barreja d'altres coses més, perquè si no se la mengen. Si el pétalo de rosa és comestible, se le puede añadir a cualquier plato, ¿no? Ja s'ha de cultivar per ús alimentari, llavors és bastant difícil de trobar-la. Intentar trobar sabors, combinacions possibles amb altres aliments. Aquesta de textura de vellut, de vegades no encaixa massa bé en unes amanides. Pega muy bien el tema del pétalo de rosa con sabor dulce. La pastisseria primer és una cosa molt mesurada, i després que és anar-ho intentant, perquè quan ho agafes per la mà és molt fàcil de fer. Bueno, pues que podria estar bien. Podria ser una cosa interesante y que me gustaría, bueno, probarlo. Igual que yo meto rosas en según qué tipo de ginebra y gin tonic. Nosaltres no volem fer una cervesa amb sabor de rosa, perquè creiem que seria una mica amarga, més amarga del normal. Llavors estem jugant amb diverses provatures, jugant amb les paraules de rosa, Sant Feliu, cervesa rosa, refiar-me del que la gent tasti. Que aportaré les dues proves o les tres proves que tinguem. Té molta tirada el tema de les flors comestibles, productes exòtics. És molt, molt important no tan sols el sabor que tenen les coses, sinó com entendre pels ulls, que evidentment estigui bo, un plat creatiu i un plat divertit. Hi ha innovacions que són poc factibles a nivell de casa, però que penso que ens han donat un prestigi mundial de cuina a Catalunya molt important. Jo crec que ara es porta una miqueta el producte amb molt poqueta de transformació, molt autòcton, món de la terra, de l'hort, que es diu tallo i menjo. El que ara en diuen de quilòmetre zero, que nosaltres ho hem fet tota la vida. Que són productes d'aquí dels horts dels pagesos de Sant Feliu. Cada vegada està creixent més l'oferta gastronòmica a Sant Feliu. A Sant Feliu, a nivell, a nivell. Que potser és un comú poblet, però déu-n'hi-do la gastronomia. Jo crec que estem en alça. Jo crec que hi ha molt bon nivell. La gent elige una cosa de cada sitio. Tot és qüestió que la gent vagi i provi. Avui vagi en un lloc i demà vagi en un altre. Tindrà la possibilitat de quedar-te a Sant Feliu i poder gaudir tant de l'àpat com després sortir una estona. Que déu-n'hi-do la vida cultural que té Sant Feliu. Que la gent del poble hiciera pueblo. Home, jo penso que qualsevol cosa que bellugui gent al poble és bo, no? Dás más vida económicamente al pueblo si te quedas. Es más fácil y más barato comer en el pueblo y mejor que si vas a una gran área comercial que es la que realmente se está llevando el gato al agua. Farem un risotto. Un solomillo. Cuscús de verduretes. Un torre de flor per la rosa. Les roses dins del món de les cerveses. Una esferificació de roses. Unes peres amb pi de rosa. Trufes amb pètals de rosa. La ginebra Givine Floration amb tònica Fever Tree, pètals de rosa i aroma de taronja. Porrada de brandada de bacallà amb unes roses. Farem una cata de gin tonics i de cocktails. Magret de pato con chutney de mango i roses. Piruletes de xocolata amb essència de roses i pètals. Solomillitos de pollo a la crema de las rosas y con crujientitos de pétalos. Lo sorprenderemos con un sabor nuevo. I per la festa de primavera incorporarem aquests plats i si tenen èxit no els traurem de la carta. Convidar a tothom que vingui a gaudir d'aquesta jornada de les roses. Ens ve molt de gust participar-hi i n'estem encantats. I que la cuina de les roses sigui també un èxit aquest any i que continuïn per molts anys.